Nosaltres teníem com ubicats diferents grups de joves en els municipis de la comarca que s'estaven com organitzant per fer activitats, ja sigui la festa, sigui una calçotada, el carnaval, que s'implicaven a nivell de municipi i estaven creant coses xules en els pobles i els hem volgut reunir. Doncs el projecte el que fa és donar aquest espai, sobretot, de trobada, perquè puguin fer aquest intercanvi. Les fases del projecte són una primera, que ja vam començar a l'octubre, que és aquest intercanvi d'experiències i ens coneixem, com la jornada d'avui, que seria la segona part, on hem pogut parlar i debatre de les necessitats que tenim i també què és el que volem fer una mica amb els recursos que tindrem amb el projecte. I després, en el que serà els mesos d'abril i març, hi ha la descoberta, que farem això, descobrirem quines experiències hi ha i també descobrirem recursos per al funcionament de les entitats. I una tercera part, que serà al final d'aquest projecte, que serà quin serà el nostre projecte en comú. La idea és començar a plantejar interrogants que tenim una mica tots en comú i a partir d'aquí posar precisament també en comú informació que tenim. De la mateixa manera que potser hi ha entitats que tenen com una trajectòria i que poden donar un feedback a associacions que no tenen tanta experiència en algunes coses, també pot ser al revés amb altres. En la idea que potser hi ha entitats que porten anys fent feina però que no han fet mai una certa activitat o al revés. Llavors, s'ha preparat com una mena de guió a partir de tots els punts que es van treballar a la primera jornada i a partir d'aquí seria una mica trobar un espai de debat, de tots anar aportant el que creiem que podem aportar o si hi ha preguntes, dubtes, el que sigui, doncs també fer el mateix. Però també s'ha fet aquesta dinàmica de primer presentar-nos una mica per veure què és el que fem cadascú de nosaltres dintre l'àmbit que tenim, perquè evidentment cada poble té una realitat diferent, una relació amb altres entitats diferent, amb l'Ajuntament, etc. I això també és una cosa que s'ha de tenir en compte per de cares a compartir i veure quin és el rendiment que en podem treure de tots plegats. La jornada d'avui ha estat molt interessant. Hem arribat aquí, ens hem trobat amb gent d'altres entitats i hem xerrat una mica, hem compartit idees i una mica el funcionament de les nostres entitats, de com funcionem, com gestionem les festes i les diferents activitats que fem i una mica cadascú sobre quin pilar es recolza a l'hora de comprar els materials o de decidir dates o quina ajuda tenen dins el poble per realitzar aquestes activitats. A través d'una subvenció de participació d'Europa estem aconseguint aquestes trobades entre ells perquè comparteixin i sobretot perquè aprenguin i també a partir de les necessitats comunes que tenen per arribar a algun producte final. Tenim la intenció també que cada trobada sigui en un lloc diferent de l'Empordà perquè puguem tots els joves dels diferents pobles es sentin implicats. La pròxima, que serà, com ha dit la Mari José, una jornada més formativa, més de descoberta, tenim la intenció que sigui a Vilabertran. I més endavant ja anirem veient on farem la resta de les... Com que és un projecte de participació, sempre volem que
que surti una mica també dels participants del projecte. Doncs avui, gràcies al projecte de Connexió Rural, hem pogut tenir una formació sobre com gestionar les nostres entitats i agrupacions. Ha sigut una jornada molt interessant perquè hem pogut aportar una visió potser més crítica de dintre de la nostra associació o entitat i hem pogut veure si fèiem bé les coses. El que jo m'he quedat bàsicament és la base de com muntar una entitat és que hi ha d'haver estatuts, que no tenia gaire coneixement d'això, hi ha d'haver també càrrecs, quins diran els diferents càrrecs, els opcionals, quins no, com es repartia una mica la feina i, com bé he dit, com encarregar-nos de la part de permisos, la part del control bancari, on hem de posar el nostre nom, on no, qui es fa càrrec de què. M'he quedat una mica sorprès perquè és que hi havia de tot i quasi que era com anar a classe, prendre punts i després hi ha examen, per això no hi havia examen. Però això, no sé, ha estat molt positiu i ara tenim moltes ganes de tornar al nostre poble i començar amb les activitats del projecte. M'ha semblat molt interessant, sobretot ni que sigui pel punt de trobada que proporciona per les entitats, algo que estàvem parlant ara just després de la trobada, que només, per exemple, els de Vilabertran se senten com sols a vegades o dius, vale, sóc jo aquí que tira, però no tens altres exemples i veure que hi ha altra gent també motivada i que també vol fer coses, encara que sigui a altres pobles, doncs ja proporciona això una mica de més d'empenta, de saber que no estàs sol. Posar en comú les perspectives de diverses associacions amb diverses realitats que ens ocupen el jovent i en diversos pobles de l'Empordà sempre és una bona idea, està molt bé perquè hem compartit moltes experiències diferents, hem fet moltes preguntes, hem partit de les nostres experiències i trobo que ha sigut molt interessant per després seguir construint més parts del projecte. Dona bastant de confort veure que no estàs sol una mica en tots els projectes que esteu desenvolupant a nivell associatiu i també per inspirar-te d'aviam com ho fa aquest o com ho fa l'altre i això, simplement poder compartir recursos i enfortir-nos entre totes. La jornada d'avui el celebrem del Connexió Rural. Nosaltres, com a anfitrions, el que hem fet és posar a disposició l'escenari, aquest lloc, Valors Savaldòria, on s'ha celebrat aquesta cloenda. Nosaltres hem explicat i hem presentat a tots els nostres convidats aquest espai, una mica la història que té, els diferents llocs que trobem, aquest espai, entorn natural on ens hem ubicat, i creiem que ha sigut una mica el tret de sortida. I realment les entitats han respost, han vingut, han format part, han col·laborat també en un grup motor i hem fet xarxa entre totes. Al final el grup motor érem 7 entitats, però avui n'han vingut moltes més. El Consell Comarcal, la idea és apostar, i sempre estem apostant per a la participació juvenil, participació a través de les entitats juvenils i els joves associats, i prova d'això és que tenim el servei de suport al associacionisme juvenil i diferents estratègies i projectes que fomenten la participació i que els joves tinguin activitats i accions que ells vulguin realitzar al llarg de l'any i en múltiples formats. Estem molt contents d'haver pogut acollit com a anfitrions aquesta primera trobada i esperem formar part de les properes edicions d'aquest projecte tan important i tan necessari per al nostre país. Creiem que és un projecte que ha tingut un èxit important i que la idea es pugui continuar i replicar durant aquests propers anys.